Hola, què tal? Avui estic especialment contenta perquè us porto l'anàlisi grafològic del nou president de la Generalitat de Catalunya, que és Pere Aragonès. I una de les coses que destaco de Pere Aragonès és que és del meu poble, de Pineda de Mar. Pineda de Mar. Pineda de Mar. Pineda de Mar. Sempre a favor del col·lectiu LGTBIQ+, sempre. Pineda de Mar. Em flipa aquest pin. Pineda, com t'estimo, Pineda de Mar. He tirat dels meus contactes, és a dir, la meva tieta, que era la sòcia número 71 del Club de Petanca de Pineda de Mar, per explicar-nos com és Pere Aragonès i com és la seva família. Home, clar que estic orgullosa que una persona de Pineda de Mar sigui presidenta de la Generalitat. A ell és super senzill, va comprar, es passeja per Pineda, si algú el para, atén a tothom. Jo el veig una persona molt campatxana i molt del poble, perquè el diumenge i el dissabte va passejant amb la seva senyora i amb el bebè, em sembla que és una nena, per Pineda, i si tu el pares per dir-li alguna cosa, escolten i no s'enfaden ni res. I penso que és una vida molt normal i el que té que ser un president. Que guapa estàs, què t'has fet el cabell? Mira, estic més rossa, què et sembla? Que és xulo? Molt guapa. Mira. Molt guapa, deixa posar-me les orelles. Ai, les orelles ja les porto. Després d'aquesta informació que ens ha donat la meva tieta, us he de dir que el que més em crida l'atenció és que predomina l'angle per sobre de la corba. Això és senyal d'introversió, duresa de caràcter i que té energia i molta decisió. També és típic de les persones on sempre predomina la raó per sobre de tots els temes emocionals i sentimentals. Com que a la firma de Pere Aragonès hi predomina l'angle per sobre de la corba, podem dir que és una persona molt i molt exigent amb tendència a imposar els seus punts de vista. Però seran uns punts de vista superraonats, Una altra cosa que destaco de la firma del president de la Generalitat de Catalunya és que escriu en forma de guirnalda. Una guirnalda és quan tu decores l'arbre de Nadal. No. Una guirnalda és quan les N's s'assemblen a les U's, val? Que no fas el pont de sobre. Això és típic de les persones extrovertides, amb grans capacitats de comunicació, que tenen caràcter expansiu i que són molt i molt naturals. És típic de les persones amb gran capacitat d'adaptació al medi i a circumstàncies noves. Per tant, el càrrec de president de la Generalitat li va com anillo al dedo. I acabo amb la rúbrica, aquesta fantàstica línia recta amb tanta energia que Pere Aragonès fa per ressaltar el seu nom i el cognom. I si us hi fixeu, la rúbrica és més gran que el conjunt gràfic. Ens parla d'orgull i satisfacció per ell mateix. Està molt i molt content d'allà on ha arribat i així ho demostra. Però això també ens indica, per altra banda, que tens un sentiment d'inferioritat i necessites estar en un pedestal perquè l'altra persona et vegi i que et digui «Ostres, que bé que ho has fet». Pere Aragonès té un gran desig de ser admirat i, per sobre de tot, té un gran desig de desenvolupar un paper brillant. Per tant, la conclusió de l'estudi grafològic de la firma de Pere Aragonès és la següent. Que guapa estàs, què t'has fet el cabell? Pineda de Mar, t'estimo i sempre et portaré al meu cor, cor de Pineda de Mar, fort com tu i fort com jo! Gràcies. Us estimo i em prendré la medicació, no us preocupeu.